Llegint a Bonaventura Sousa, quan escriu sobre la raó metonímica, no? Que és aquella que és reduccionista, que talla parts de la realitat i les fa passar per la totalitat, he pensat directament en l'acadèmia, l'occidental, la nostra, una que ha estat criticada, no? Per autors com Edward Said o Achille Mbembe. Però clar, aquest mecanisme sistemàtic és que és molt característic de la nostra acadèmia. Perquè això pren part d'una realitat, imposa aquesta visió única del món, no? Basada en la ciència positivista, en el dret liberal, i l'instaura com si fos l'únic coneixement vàlid, ignorant totes les altres formes de coneixement, com l'indígena, el popular, l'espiritual. No? Llavors, les categories de coneixement de l'acadèmia és que realment són molt reduccionistes. Tot el que no encaixa es deixa fora. Es redueix llavors la complexitat del món i, com diu Ernst Bloch, aquesta metodologia ens impedeix imaginar altres formes de futur possible, perquè ens redueix la realitat a una sola versió del món. Perquè clar, el món en realitat està ple de potencialitats ocultes. Llavors la notícia que he escollit és una excusa per poder parlar d'aquest tema, no? Que cada vegada més persones passen per la fàbrica de l'acadèmia, perquè clar, s'està expandint el seu prestigi social. Això significa que cada vegada més persones estaran marcades per la impremta inconscient d'ella mateixa. No? Llavors, clar, aquí el subjecte polític al final és l'individu que ha de decidir si entrar o no en aquest no sé, mecanisme. Llavors el que m'ha sorprès és la solució de l'autor, no? D'expandir el present i contraure el futur, no? Ampliar el present per incluir en ell moltes experiències. Perquè clar, com són els estudiants d'avui en dia quan surten de les carreres? Com pensen? Quines experiències tenen? Estem generant intel·lectuals, no? Que viuen en palaus o que realment comprenen el seu present? Per què viuen en ell? Perquè, per exemple, hi ha figures com... l'altre dia vaig veure una entrevista de Geoffrey Hinton, que és un físic que va guanyar un premi Nobel, i el senties parlar i el veies molt desinhibit o separat de la realitat de moltes persones, no? Que treballen, per exemple, amb el seu cos, perquè ell parlava de la revolució industrial, de la força física humana, no? I és clar, es crea un coneixement dicotòmic de coneixement aprovat per l'acadèmia, que és bo, que és apte, que és verídic, i un coneixement desenvolupat fora d'ella, no? Que és incult, bàrbar, fals. Doncs clar, cal pensar fora de la totalitat, descolonitzar descolonitzar el saber, perdó, donant veu a aquestes experiències i coneixements que han estat sistemàticament marginats, no? Que aquestes són les absències. L'emancipació al final tracta de mantenir una biodiversitat epistemològica sense jerarquies, amb coneixements indígenes, pagesos, ancestrals, el que ell anomena l'ecologia del saber. I hi ha com a últim un detall que també m'agrada el subjecte polític d'un altre tema, que és en la psicologia, no? El pacient, la figura del pacient, i com se li carrega de la responsabilitat d'estar bé o de sanar, quan potser en realitat és que el context en el que viu és hostil i per tant no és la responsabilitat seva. Gràcies.